Tot comença pel punt. A partir de la unió entre ells es formen les rectes. Aquestes poden ser paral·leles, secants, perpendiculars o bé coincidents. Amb la unió de rectes es formen els polígons. Els de menys costats, els triangles, poden ser equilàters, isòsceles o bé escalens. Els polígons de quatre costats poden ser paral·lograms, que són quadrats i rectangles, rombos o romboides. Els trapezis són isòsceles, rectangle, escalè i el trapezoide és el bisòsceles. A partir d'aquí podem anar afegint més costats. Així sortirien, per exemple, el pentàgon, l'hexàgon, l'heptàgon, etc. Aleshores arribem a la secció de les circumferències. Alguns dels seus elements més importants són el centre, a partir del qual es formen els radis, que són la unió del centre amb qualsevol punt dels límits de la circumferència. La corda és la unió de dos punts de la circumferència. La corda més llarga és el diàmetre, que passa pel centre. Les rectes respecte a les circumferències poden ser exteriors, tangents o secants. Les posicions entre dues circumferències poden ser exteriors, tangents exteriors, concèntriques o bé interiors, tangents interiors o secants.